Bueno, donar-se d'alta en l'aplicació del col és molt senzill. Anem al Play Store o l'App Store en cas de que siga un iOS, instal·lem, acceptem i ahí hem de buscar grup. Ara mateix s'està obrint. Vale, ja estem dins de l'aplicació, és molt ràpid i donem a la fletxa blava d'enregistrar-se. Si registrem, en el cas de que sigui la primera vegada que accedim, posem si som mujer o hombre, home o dona, clicant els signos de dalt, verd o groc, fiquem el nom, fiquem el cognom, al costat del cognom, molt important, ficar el grup on està escolaritzat el teu fill o filla. Si n'hi ha 2 fills, o 3, o 4, doncs els grups i el curs on estan escolaritzats, el correu electrònic i la contrasenya d'accés a aquesta aplicació, que només tindreu que ficar una vegada en cas de que no iscau. Ja està, li donem al botó blau de baix i ara busquem el col·le, Sant Miquel. Li donem a buscar i ara entrem. En el moment que entrem, sí que som membres públics i el que farem des del col·le serà donar-vos l'accés privat als vostres cursos. Molt important posar en el perfil tot el que hem dit, nom, cognoms i el curs del fill o filla que està escolaritzat. En el perfil també podem editar-lo, posar el nostre DNI per donar garantia que som els pares. També com a dada important el telèfon mòbil de contacte. I la data de naixement del pare o mare que s'han registrat. Tant el pare o la mare poden en el seu mòbil registrar-se per separat, no hi ha problema.